Aquest cap de setmana s'ha celebrat la 20a edició de la Fira de Nadal i el Torró Artesà de Cardedeu. Amb més de 170 parades, la fira que marca l'arribada de les festes nadalenques és un esdeveniment que es pot considerar ja tota una tradició. I nosaltres estem molt contents. Vull dir, la gent ens diu que de fires n'hi ha moltes, i és veritat, hi ha moltes fires, però que té un caliu especial, i pensem doncs, que per això la mimem tant i la cuidem, i està en un entorn molt bonic, i això doncs, potser sí que li dona un caliu especial. En aquesta edició de la celebració dels 20 anys, la Fira de Nadal ha volgut potenciar la presència d'altres entitats de la vila dins de la seva programació. Per exemple, els trabucaires van ser presents a la inauguració, tot i que no van poder disparar salves perquè no tenien els permisos corresponents de la delegació del govern, la mateixa que els ha imposat una multa de 25.000 euros pels fets ocorreguts durant la festa major amb el regidor del PP, Jaime Gelada. Bueno, doncs com que estaven anunciats en el programa, doncs el que van fer és llançar coets que, curiosament, tenien una càrrega d'entre 12 i 15 grans de pólvora, quan nosaltres habitualment una salva en té de 8 a 9. L'acte de cloenda d'aquesta fira de Nadal va ser diumenge a les 8 del vespre.